Hola, com anem? Avui us vull parlar d'aquest llibre. Aquest deu ser el lloc, de Maggie O'Farrell. És una novel·la esplèndida, m'ha agradat moltíssim. I és la història d'en Daniel i de la Claudette. És una parella que viu a Irlanda, en un lloc remot. Ella és una exactriu que fuig dels mitjans de comunicació i de l'estrès que li representa ser una actriu d'èxit. I aquesta fugida la porta aquí a Irlanda, busca aquest lloc tan remot. I en Daniel és un professor de lingüística de Nova York que, per una qüestió atzarosa, doncs, ha arribat a Irlanda i s'ha trobat amb ella. I bé, han començat una relació que ha acabat, doncs, en un matrimoni que tenen dos fills. En Daniel ja tenia un altre matrimoni als Estats Units que va ser fallit i del qual tenia dos fills, que té molts problemes per veure'ls perquè la seva exdona, doncs, no li permet. I ella, doncs, també tenia un altre fill d'un matrimoni anterior. I tots aquests personatges, doncs, al llarg de la novel·la, doncs, ens aniran explicant les seves vides, les seves circumstàncies, les seves situacions vitals, i faran del relat una història magnífica. Hi ha un punt d'inflexió quan en Daniel escolta per la ràdio la notícia, una notícia, vaja, que fa referència a una antiga persona, una dona que hi havia tingut una relació amorosa, i això, doncs, el trasbalsa perquè comença una recerca de saber què ha passat amb aquella persona, perquè la va deixar en una situació en la qual es va trencar la comunicació, i tot això, doncs, serà l'eix fonamental de la novel·la. El tema fonamental de la novel·la serà aquesta recerca i després les conseqüències d'aquesta recerca. En Daniel, arran d'aquesta situació, doncs, patirà un procés d'allunyament de la família, de trencadissa de la família, amb la Claudette i amb els fills, també. I, a més, un procés d'autodestrucció, no? Perquè hi haurà qüestions de penediments, de remordiments, de sensació de culpa, etcètera, doncs, que faran que la vida d'en Daniel trontolli. El relat, el punt de vista del relat es basa en el Daniel, bàsicament, encara que veurem que és una novel·la molt, molt, molt rica en personatges, una novel·la coral, amb una estructura singular, que al principi potser alguns lectors, quan comencin a llegir els primers capítols, que vegin que són capítols, doncs, que sembla que no tinguin res a veure, que són independents, però que al final, doncs, tot es va vertebrant, tot es va unificant i dona un sentit al relat. En total, l'estructura té 28 capítols, i aquests 28 capítols són com això, com una mena de trencaclosques, on en cadascun d'ells, o en alguns d'ells, per exemple, doncs, tenen com una mena d'independència, no? Perquè apareixen uns personatges que després no tornen a sortir, i són com petits relats, són aquests personatges que són secundaris, doncs, en aquell moment són pràcticament els protagonistes, i que la Maggie O'Farrell fa que aquesta sèrie de capítols independents, doncs, tots es vagin, d'alguna manera, vagin convergint, es vagin unificant, de tal forma que entre ells no hi ha cap mena d'escletxa, cap mena de diguem-ne, de sutura. Tot fa que vagi molt, molt, molt una cosa embrincada amb l'altra, lligada amb l'altra, i aconsegueix una cosa magnífica, que és tot aquest garbuix de capítols independents, pràcticament, doncs, unir-los amb un relat que és molt sòlid. És una història, com us deia, amb molts personatges. Hi ha els dos personatges principals, que són aquests de la Claudette i d'en Daniel, són dos personatges molt ben travats, unes personalitats molt fortes, sobretot la Claudette,
I després també hi ha aquests personatges secundaris que us estic dient, que també tenen molta força i que per ells mateixos moltes vegades doncs, això són protagonistes de petites històries que no deixen de ser, d'alguna manera, peces de tota la trama de la novel·la. Hi ha també una atenció molt especial a la canalla, als fills d'aquesta parella, no? O sigui, quan són nens, quan són adolescents, les evolucions que van produint-se, i els aborda des de dintre d'aquests nanos, no? Moltes vegades el lector, a través dels relats de la Maggie O'Farrell, doncs, vas entrant dintre d'aquests personatges, d'aquests nens, cosa que no és habitual en la literatura, I a més dona molta, molta força al relat tot això. És una novel·la on, a banda de que té molts personatges, es tracten molts temes, Hi ha temes, sobretot, el tema principal, jo crec, que és una història d'amor, Hi ha l'amor, l'amor en tots els sentits, perquè hi ha l'amor, diguem-ne, conjugal, l'amor amb els fills, l'amor familiar, amors perduts, desamors, també, Aquest és un dels temes principals, però després n'hi ha moltíssims altres. Per exemple, hi ha el tema de l'avortament, hi ha un avortament en la novel·la. Després hi ha temes com, per exemple, doncs la trobar-se un mateix, situar-se en el món. Molts d'aquests personatges són personatges que busquen el seu lloc en el món. Altres temes com, per exemple, doncs això, el nomadisme modern aquest que tenim, que la gent va amunt i avall i li costa molt ubicar-se ja no només, diguem-ne, a la vida mateix, sinó geogràficament. Això també és un tema. El tema de l'èxit, el tema del fracàs, el llenguatge, per exemple, en Daniel, que és un lingüista, doncs és molt interessant, no? Perquè en Daniel, per exemple, és víctima, paradoxalment, de la falta de paraules en els moments crucials, quan té les relacions amb les altres persones, no? Bé, temàticament és una novel·la també molt rica. Tot això, tants personatges, tants temes, aquesta estructura i tot això, podríeu dir, vaja, és una novel·la doncs, que costa de llegir. Doncs no, és una novel·la que està escrita amb un estil molt, molt planer, amb un llenguatge molt assequible. O sigui, jo crec que si hagués d'aconsellar una novel·la a qualsevol lector, aquesta l'aconsellaria. Faria una prevenció, primer dient, alerta que no desistiu al principi perquè us fareu una mica d'embolic amb els capítols al principi de tot, sobretot, però persevereu, que us en sortireu. És una novel·la, com us deia, escrita d'una forma magnífica, amb poques paraules descriu un personatge, amb poques paraules fa una cosa superdifícil, que és definir una emoció, la complexitat d'una emoció, doncs la defineix molt bé. I en conjunt és una novel·la doncs, entranyable que ens acosta doncs, al coneixement de la condició humana, allò que moltes vegades ja he dit en altres ressenyes, no? La bona literatura és la que tracta la condició humana en tots els seus sentits. I aquí això és un exemple magnífic. És una novel·la que jo us aconsello. És una novel·la que no és pas curta, té 478 pàgines, però que t'atrapa i que sense adonar-te'n doncs, arribes al final, no? I a més, allò que estàs esperant, acabes un capítol i tornes a començar un altre, encara que creguis què passa aquí perquè sembla independent, però no, no, al final va lligant tot i és aquest també un sistema per atrapar-te. És una novel·la que ha estat traduïda magníficament per Marc Rubió i editada per l'altra editorial i que bé, doncs us aconsello i us recomano i crec que us agradarà força. Doncs vinga, va, doncs que tingueu bones lectures i fins a la propera.